Complir anys sempre és motiu de satisfacció i alegria, però complir 100 es mereix una gran celebració. La família de Carmen Marc volgué fer una festa en honor del seu familiar més estimat i a ella no faltà cap dels seus integrants. Carmen és una dona que gaudeix encara de molt bon estat de salut i estava molt feliç per poder haver reunit a tots els seus descendents. Que estic molt contenta, molt bé, moltes ganes de treballar. Ha tingut un marit molt bon xic. Ha criat 7 xiquets molt bé. M'ha fet el pa de casa, m'ha fet d'obrer, ha fet de pintor. I no tenia mai prou. A la festa no falta de res. Fins i tot un gran pastís d'aniversari que la pròpia Carmen s'encarregava de bufar les veles. Un dels moments més emotius de la vesprada vindria de la mà d'una de les filles. Ella va llegir un vers repassant els millors moments de la vida de sa mare. Esposa joven de un hombre apuesto y enamorado, que no pudo hallar en ella mejor esposa, mejor ama de casa, mejor administradora y mejor madre. Y todo ello, que es lo bueno, en una labor autodidacta, ávida por aprender. Ni la escuela, ni un bachillerato, ni la universidad le hubieran proporcionado todo el conocimiento que fue acumulando en su vida, fruto siempre de su interés, de su voluntad de mejorar, de su inteligencia natural y de su deseo de complacer a los suyos en todos los campos. Com és tradició, a aquestes centenaris festes l'Ajuntament també va participar. L'alcaldessa li feia entrega a Carmen Marc d'un ram de flors i un quadre commemoratiu de l'efemèride. Tindre a la família a una persona amb un segle de vida és un motiu d'orgull per a tots. Especialment il·lusionats i feliços està venint a vesprada els nets de Carmen. Per a tots ells, veure com la seva iaia complia 100 anys els omplia d'alegria. La veritat és que sí, estem molt contents, és molt fort i molt, és molt emocionant tindre a una abuela tan major i que encara reconega a tota la gent, que encara parle, que encara se doni compte de lo que li estem fent i tot això és molt agradable, estic molt feliç. Portaven temps esperant-ho perquè sabien que anava a arribar, a més ella ho diu, que encara ha de durar 5 o 6 més. I la veritat és que sí, amb molt d'orgull, perquè ha sigut una dona que ha treballat molt i la veritat és que arribar a 100 anys no és gens fàcil. I res, molt contents a celebrar-ho i ella pues, crec que la més contenta que ningú. Carmen ha tingut 7 fills, 4 d'ells encara en vida, 6 nets i actualment 2 rebesnets i un altre que ja està en camí. Tots estos sumats als nebots i la resta de familiars es donava esta nombrosa foto de família.